festa! Res, com compartir aquest sol camí, potser triar va ser fallar. La música no és només una manifestació artística, sinó una força que uneix les comunitats i les persones. Per això som la gran família que ha format el musical. Dissimulant cada matí, jo em sento així. Que disfruteu al màxim d'aquests dies, que sols podem viure una vegada a l'any. Deixar-ho estar fins demà. Visca el Màgera, visca Santa Cecília, visca el Centre Estudi Musical, els seus músics i tots els que fan possible que el musical siga casa per a tots nosaltres.